doctora Marta Esteve, directora de la Fundació Carulla, llicenciada en Dret per la Universitat Pompeu Fabra i diplomada en Treball Social per la Universitat Ramon Llull. Estudis que ha complementat amb el postgrau ESADE sobre funció gerencial a les ONGs i lideratge i innovació social. Destaquem la seva experiència en gestió de fundacions de l'àmbit social, així com la seva capacitat d'iniciativa i afany emprenedor. Fins ara treballava a la Fundació IRES, però anteriorment ho havia fet a Càritas i a la Fundació La Caixa. Gràcies, estic molt contenta de poder estar aquí aportant una mica també de l'experiència que hem extret a la Fundació Carulla, sobretot des de l'Espai Mutare, que té per objectiu co-crear i sumar gent del món de la cultura amb el món social, amb el món educatiu, per posar-los en diàleg i extreure conclusions que puguin ser després aplicables. Deixeu-me començar llegint-vos una cosa. Borses, enfonsament històric. Madrid medicalitza hotels. La comunitat habilita establiments turístics i pavellons per fer front a l'allau de pacients. Quin és el pitjor escenari segons els models matemàtics? El govern tanca les escoles i confina Igualada. Sabeu què és això? És la portada del diari Ara del dia 13 de març del 2020, els dies previs a que ens van confinar. Jo vull fer una mica un retrocés, no? Anem a aquells dies, transportem-nos a aquells dies. Jo recordo que estàvem mirant la televisió enganxats als mitjans de comunicació i recordo aquella imatge, un timelapse d'un hospital fent-se a la Xina, no? Que era com al·lucinant. Després veiem que s'acostava i que la cosa anava cap a Itàlia, però jo crec que la majoria de gent pensàvem que això era algo, perquè estem acostumats que sigui així, que els hi passa als altres. No? Aquests altres que sempre estan al darrere, però nosaltres poques vegades som els altres. No? Al cap de res, aquell virus devastador i molt temible i mortal arribava aquí i ens van confinar. Confinar, una paraula que no havia sentit més que en un argot militar, no? I de sobte ens confinen. En aquell moment, i aquí vaig una mica a citar la piràmide de Maslow, el que ens preocupava era estar bé, era dir, no tenir el virus, ni nosaltres ni cap de les persones que estimàvem. No? I era com un instint de supervivència, no? Teníem por i volíem estar bé en aquest sentit. No? Teníem clar que allò era una emergència sanitària, com no n'havíem vist mai, no? Segurament n'hi havien hagut, però no l'havíem viscuda. Després van anar... Jo recordo que ens vam acomiadar de la feina i vam dir fins d'aquí 15 dies. Passant una setmana, una altra setmana, i una altra setmana, i una altra setmana. I de sobte allò, enganxats tots els mitjans de comunicació, que generava una angoixa terrible, terrible, vull dir, ens imaginàvem sortint al carrer i que hi havia virus que venien. Vull dir, jo recordo una imatge com molt apocalíptica, i vam començar a sentir llavors que la gent potser no tornaria a treballar del que treballava, tancaven negocis, es va començar a parlar d'ERTOs i per tant en aquell moment la preocupació era tornarà a ser com abans? La meva vida tornarà a ser com abans? I a partir d'aquí jo crec que durant aquests mesos de confinament vam connectar amb unes emocions molt intenses, molt seguides i en molt poc temps d'alta intensitat, no? Que era angoixa, por, aïllament, solitud, por de contagiar les persones que estimàvem, perquè teníem ganes de veure-les, però allò, acostar-te a la teva mare o tal, podia voler dir que la contagiaves. No? Jo crec que ens vam adonar que estàvem entrant, no? Que s'obria una porta enorme a una crisi, a una emergència emocional. I a partir d'aquí, mentrestant, no? Durant aquelles setmanes, la cultura i les arts van entrar, mentre estàvem tots ben tancats a casa, estàvem tancats a casa. Us recordo també, no? Que estava tot tancat. La cultura, que també estava a la UCI, perquè van tancar tots els equipaments culturals, i no només durant el confinament, sinó setmanes i mesos després, va entrar com un huracà dins de les cases,
jo crec que per les portes, per les finestres, per les pantalles, per les oïdes, per confortar-nos i per donar-nos un refugi en aquell moment una mica de desesperació i de sensació apocalíptica. No? Teníem els nens i nenes a casa i vam poder treballar activitats artístiques amb ells, no? perquè poguessin expressar tot allò que els hi passava, però també perquè el temps era molt llarg. Vam poder escoltar música, vam poder veure sèries, vam poder cantar, vam poder fer el que podíem, però les arts van tenir un paper fonamental de cura. I en aquest sentit vull posar sobretot èmfasi en el moment de les 8 del vespre, quan sortíem a aplaudir els sanitaris, no? I era un moment d'esperança en el que pensàvem que un altre món seria possible després, no? I d'agraïment. Recordo el poder que va tenir, no? El poder sentir una cançó junts, el poder trobar-nos, de fer-nos sentir que allò, malgrat estàvem sols a casa, era un espai de comunitat. Per tant, realment, les arts i el poder escoltar com el veí recitava poemes o com posava una cançó o com un tocava el cello, realment ens va fer sentir que no estàvem sols i va aconseguir crear un espai comunitari molt potent. Com us he dit abans, en paral·lel, la quarta emergència és l'emergència de la cultura. És a dir, en aquell moment, malgrat estava sent essencial, no es considerava que era un sector essencial. Amb el temps i després d'haver vist què va suposar, doncs vam veure que sí, que la cultura i les arts són un bé essencial perquè ho vam sentir i va quedar més que demostrat. Però bé, llavors vam com reaccionar, no? Però què hem après de tot això? Jo diria que hem après, com s'ha dit abans en les taules anteriors, que la pandèmia, evidentment, el virus, ens ha afectat a tots i és la primera vegada que és una crisi planetària, que no només és dels altres, sinó és de tots. Sí, però no és veritat. No ens ha afectat a tots igual i abans també s'ha explicat. No ens ha afectat als col·lectius vulnerables, l'han patit per triplicat, les persones que vivien en habitacions rellogades o que no sabien com podrien viure o que no tenien les condicions, no l'han viscut igual. Per tant, aquestes persones segurament hi hem de prestar una atenció especial. Però què passa? Que sovint són aquestes persones les que no tenen accés a la cultura, perquè és cert, vull dir, la cultura cura, la cultura és necessària, però què passa que molta gent no som usuaris de la cultura? I ho lligo d'una altra manera. La cultura és un refugi, la cultura salva, abans explicava, jo he pintat, jo m'he pogut expressar, jo he pogut fer música, o l'altre dia anàvem a veure l'exposició de la Frida Kahlo, ella va ser un refugi, d'aquí va néixer l'artista. Home, a les escoles hem de posar... Les escoles han de ser un espai on les arts són accessibles i són per tothom, perquè és una eina que, a més, ens permetrà fer-nos preguntes sobre com volem que sigui aquest món. És a dir, la pandèmia també ens ha portat un espai on hem de desenvolupar molt d'esperit crític i ens hem de poder fer moltes preguntes de com volem viure. A partir d'aquí, jo també apel·lo a la necessitat de desconnectar. És a dir, poder anar al teatre, poder anar a un concert, poder tenir aquests espais et permeten desconnectar per connectar amb tu mateix. I és superimportant perquè és un espai on poder deixar els problemes, és a dir, on poder deixar els mitjans de comunicació aquí per centrar-me en mi, en els meus sentiments, en les meves emocions i poder sentir felicitat. Finalment, què més podem fer? Podem reconnectar. Com a espais culturals, jo crec que ens hem de fer nostre el relat des dels llenguatges artístics, de tot això que hem viscut, perquè totes aquestes emocions on queden? Doncs des dels museus, des dels teatres, hem de poder parlar de tot això que hem viscut, perquè necessitem, com a ciutadania, fer-li un espai, col·locar-ho, posar-ho d'una altra manera. Després, abans parlàvem, la participació. Home, segurament, si la cultura cura és tan important i com estem veient, hem de crear camins perquè, abans deia el Pepe, no va de nosaltres fer coses i ells ja vindran, no. Va de començar a parlar, a programar amb els altres i entendre que tots hem de poder participar de la cultura. Som agents actius, no només som públics, sinó que en formem part. A partir d'aquí,
Jo crec que també hem de posar unes portes molt grans en els projectes culturals, molt, que es vegin, no? Que els espais culturals són la casa de tots i de totes, no? Que són un espai habitable de vida. I, finalment, la recuperació del carrer com a espai creatiu, perquè, de fet, la cultura va néixer al carrer i abans dels teatres, doncs el teatre passava al carrer. Per tant, recuperem aquest carrer que es va perdre completament com a espai de creació. L'altre tema, evidentment, hem de mesurar l'impacte de les coses que fem. Està claríssim, perquè si no, no ho podem explicar. Tots sabem que això que expliquem i que hem compartit avui és veritat. Però si no ho mesurem, no ho expliquem i no donem un pas més, doncs després no podrem exigir aquest espai que estem demanant. I ara us demano que us connecteu, us posaré un àudio per entendre, però des de la sensació, això que us estava explicant. La contrasenya? Coses del directe. És que vull que sigui sorpresa. A veure, s'està reiniciant? Molt bé. Doncs us poso un context. Durant el confinament, molts artistes van decidir, artistes que havien estat en grans escenaris, van decidir abandonar els escenaris i entrar en els balcons de l'Eixample i compartir el seu art. No? Ja estem. Posa benvingut, benvinguda. Ara. No sé si podeu tancar els ulls un moment. Uau! Uau! Hòstia! Ui, ja ploro! Qui és? Brava! Bé, ella és la Begoña Alberdi, una soprano que havia cantat amb la Montserrat Cavallé i que el seu lloc és el Liceu, però va decidir el primer dia del confinament, animada pel seu company, sortir al balcó i cantar una ària i compartir-la amb la gent. A partir d'aquí van ser 72 nits seguides en què ella cada dia es preparava una ària i ens deia, no sabeu lo exigent que ha sigut, ha estat més exigent que mai, perquè tenia un públic el qual no era el meu públic habitual ni era el meu escenari habitual. A partir d'aquí es va teixir una xarxa comunitària, es van conèixer els veïns i veïnes, veien i vetllaven perquè tots estiguessin bé, si faltava algú que no havia sortit. És molt bo perquè ella explicava que al principi sortia de nit i no s'havien vist les cares, però després es van poder conèixer. La gent li va demanar que ella pogués explicar l'òpera, perquè al final
conèixer, no? Aprendre, no? També la cultura doncs, ens ajuda a sentir-la i a interpretar-la. No? I ella va començar a fer xats per YouTube explicant el contingut de les òperes. I què n'ha quedat de tot això? Perquè això va ser durant el confinament. Doncs que la Begoña, un cop al mes, amb els seus alumnes, fa un concert dirigit al centre cívic del seu barri, dirigit a tots els veïns i veïnes. A partir d'aquí jo li vaig demanar que fos la meva professora de cant, perquè em va semblar espectacular. Bé, doncs volia compartir amb vosaltres aquesta experiència, deixar-ho aquí i recordar, sobretot, accés, abast, participació i que la cultura també es pugui, com va passar en el confinament, humanitzar. Gràcies.